electorals i passar les primàries. Tenim un pobletà en la candidatura per al Congrés dels Diputats. El nostre company i amic Joan Company Sapinya. Un pobletà a Madrid. Moltes gràcies. Bona nit a tots. La veritat és que jo aquesta setmana, preparant l'acte i tot, no he pogut ni preparar ni un discurs, així que no serà massa llarg. Primer, quasi que primer demanar disculpes a tota aquesta gent que hem insistit tant des dels anys per pegar la vara tant perquè esteu així i moltes gràcies per estar així amb nosaltres. La veritat és que estem molt contents d'estar així. Primer, no així massa bon dia, però al final hem aconseguit ser un bon grapa de gent, així que gràcies a tots per vindre. I estem molt contents de tindre així a Jordi, gràcies per vindre. Des de gener porto intentant organitzar aquest acte i s'ha complicat la cosa i al final amb l'adelantament de les eleccions quasi que ho ha fet més difícil tot i al final ho hem aconseguit, així que moltes gràcies per vindre. La veritat és que estem molt contents que vingues perquè en 2014, quan fèrem les eleccions europees, nosaltres havíem presentat el projecte en 2011, no havíem tret ningú regidor i en 2015 ens volíem tornar a presentar. I les eleccions europees de 2014 servien com un examen per saber com estava el col·lectiu i la veritat és que vam quedar molt contents perquè doblàrem el resultat i a més el resultat sabien que anàvem a tindre el regidor i es va omplir d'alegria. I jo recordo que llegérem els resultats de tota Espanya i Jordi Sebastián que no era diputat perquè estava ahí ballant que sí, que sí, no i al final van confirmar que entràvem i l'alegria d'aquest dia ja va ser eufòrica. Així que a veure que enguany que són juntes les eleccions locals i europees ho celebrem tota la vegada. Després, moltes gràcies a tota aquesta gent que tinc així darrere. Com Beat i Dani, crec que som la millor llista. Els altres partits tampoc van presentar res encara, però podem dir que anem a ser la millor llista. I damunt, com Beat i Dani també, som els primers en presentar. Els altres no han fet ni candidatura d'alcaldables ni res, i nosaltres ja, des de l'any passat, ja tenim els tres primers candidats i ara ja tota la llista. Així que això és una alegria pel col·lectiu, per als que portem tants anys lluitant per això, anem molt contents a casa. I finalment, per lo que estic parlant, que és per la meva candidatura al Congrés, la veritat és que estic molt content, és una satisfacció molt gran i me fa difícil dir-ho tot que forme part de la candidatura al Congrés, que estic en la mateixa llista que Baldo, que en tota la gran feina que ha fet a Madrid. Si Jordi ha fet una feina molt gran a Brussel·les, Baldo i el seu equip de gent, amb Marta, amb Enric, amb Ignasi, han fet una feina molt gran aquests últims anys a Madrid i la veritat és que és un plaer estar en aquesta llista amb ells. I res, ara venen mesos llargs, això ha començat pràcticament, fins que acabem les europees i les locals que tenen 2 mesos. Per a aquella gent que ens agrada estar així en política, ho disfrutarem, perquè al final estem així per amor a l'arte i disfrutem i estem així perquè volem, però sé que per a la gent que vos cansa la política al final tant, us anime a no desfallir, a que aguanteu, a que no us canseu i sobretot que acudiu a votar, perquè van ser important. En un mes tenim que anar 2 vegades a votar i en totes les eleccions van ser importants tots els vots perquè va estar tot disputant-se i la dreta no va fallar a votar. Per molt dispersa que estiga, aquesta gent no falla i nosaltres tenim que estar allí per a consolidar el canvi que començarem en 2015 i seguir avant, perquè al final tampoc podem caure en el vot útil en el PSOE, que se sent ja per allí, perquè sabem com són. Si són els números en Ciudadanos, pactaran en Ciudadanos, això podem tindre-ho clar perquè ja ho van fer, no és una cosa que no van fer, ho van fer en 2015, ho feren en Andalusia i si el Botànic ha sigut possible aquests últims anys al País Valencià ha sigut gràcies a Compromís i Compromís som els únics que poden fer que el canvi continue, que millore i fer un Botànic millor, perquè tots junts són imparables. Moltes gràcies.